Memotiva Sènior és un programa indicat per nens amb dèficit d'atenció amb o sense hiperactivitat. Està recomanat per nens a partir de 9 anys. També pot ser utilitzat per adolescents, adults i persones de la tercera edat que vulguin millorar la seva memòria operativa. Té 9 exercicis visoespaials i visoauditius. Abans de començar amb l'entrenament, farem clic en el botó de test de nivell. Aquí es farà el test i ens donarà el nivell en el que ens trobem. Per crear un perfil farem clic en el botó més, escriurem el nom, la contrasenya, si és nen o nena, i el nivell que ens ha indicat la prova. El 8, el 9 i el 10 es refereixen als ítems que hi ha en cadascú dels exercicis. En el 1 hi ha 8, en el 2 9 i en el 3 hi ha 10. Si volem podem canviar el nombre dels ítems. Per exemple, estem en el nivell 2, podem posar el 8 o el 10. Aquestes són les setmanes d'entrenament. Una vegada completat, es posaria la contrasenya i es donaria clic a l'OK. Per poder explicar el funcionament del programa, faré clic en el botó d'aprovar nivell 2. El primer exercici és visual. Per començar, farem clic en el botó verd. Fes clic damunt de les llums en el mateix ordre en què s'encenen. Ara et toca a tu. És important esperar a que acabi de donar-nos les instruccions abans de fer clic en les llums. Aquests són els ítems que hem de completar de cadascú dels exercicis. Cada 3 encerts seguits, el programa augmentarà la dificultat donant-nos un element més. Cada 2 errades consecutives, el programa ens traurà un element. Així evitem la frustració. Per sortir, farem clic en el botó vermell. Si sortim abans d'acabar tots els exercicis, no podrem fer-lo fins al dia següent. Aquest exercici és visoauditiu. Fes clic damunt de les xifres en l'ordre invers, és a dir, al revés. 9, 4, 6. Ara et toca a tu. Bé. Sis, 7, 1. Ara et toca a tu. Si ens equivoquem, escoltarem un so com aquest. Intenta-ho una altra vegada. Tenim l'opció de que aparegui la resposta correcta. Fem clic aquí i aquí. Aquest exercici és visoespaial. Fes clic damunt dels peixos en el mateix ordre en què han tret bombolles. Ara et toca a tu. Ara, si ens equivoquem, podrem veure la resposta correcta. Un altre intent. Aquest exercici és visoespaial. El nombre que ens apareix aquí són els punts que tenim acumulats i amb els que després podrem jugar al joc de recompensa final. El nombre d'elements màxim que poden aparèixer en cadascú dels jocs són 10. Fes clic damunt dels símbols en el mateix ordre en què es marquen. Ara et toca a tu. Bon treball! Aquest exercici és auditiu. Fes clic damunt dels colors en el mateix ordre en què els has escoltat. Blau, verd, rosa,
Ara et toca a tu. Bé. Quan terminem tots els exercicis, ens apareix aquí una capsa plena de pilotes. Serà aquí on farem clic per poder jugar al joc de recompensa. Si fem aquí clic, podrem veure els resultats de cadascú dels nens pel promís de punys o pels màxims d'objectes. Si volem veure els resultats de cadascú dels exercicis durant els 25 dies, farem clic en el botó del dibuix. Podrem veure el màxim d'objectes que ha recordat en el dia 1, en el 2, en el 3, en el 4, i podrem imprimir o guardar els exercicis de tots els nens. Per sortir farem clic en el botó vermell